Aquestes són les balises instal·lades al Parc Atlètic dels Tossals d'Olot, destinades a que els practicants de les curses d'orientació disposin d'un espai on dur a terme aquest esport. S'ha impulsat gràcies a l'associació esportiva Castanquecs, que amb l'Ajuntament d'Olot han dissenyat dos recorreguts d'iniciació de prop d'un quilòmetre de distància i que aniran canviant de forma periòdica. Cada més o menys 4 o 6 mesos aniríem renovant perquè la gent, quan l'hagi practicat, pugui tornar a venir i tornar-ho a fer en un circuit diferent. Llavors, cada circuit té un número de balises determinat, que s'han de fer per ordre, i cada balisa té un número per comprovar que has passat per aquesta casella. La cursa d'orientació és una modalitat esportiva nascuda a Suècia fa més de 100 anys i està implementada a diferents països nòrdics europeus o a França, per exemple. Aquí queda feina per fer, però equipaments com el d'Olot busquen ampliar els seus potencials practicants. L'espai escollit per a la instal·lació d'aquestes balises al Parc Atlètic dels Tossals persegueix compaginar l'entorn natural amb la pràctica de l'esport de forma individual o en família. Segons l'Ajuntament d'Olot, la zona pot ser un espai capaç d'atreure visitants que busquin activitats alternatives a la ciutat i s'han fet iniciatives en aquest sentit. Hem editat uns díptics en què hi ha aquests fulletons, i aquests fulletons no només estaran a les instal·lacions esportives, sinó que també estaran a l'oficina de turisme, a l'Institut de Promoció Econòmica de la ciutat. Per què? Perquè quan una persona ens vingui a demanar què es pot fer a Olot, doncs puguem tenir aquesta fitxa a punt i que sigui atractiu poder-la venir a fer. L'espai destinat a Olot a les curses d'orientació és un dels pocs que existeixen en aquests moments a Catalunya, on aquest tipus de recorreguts no arriben a la desena.